Estem arribant al Boixà. Sí, al Boixà, espera't un moment, a veure si ho localitzo. Molt bé. Sí, és el poblet aquell, no? Sí. Qui m'ho tenia que dir a mi, que la primera vegada que vaig vindre aquí va ser cap a l'any 87, ojo, i estava anunciat a la cartelleria com el gran pallasso Eusebio! Hosti! Sí, sí, sí! El gran pallasso Eusebio. I llavors, doncs, mira, vaig anar venint i vaig estar durant un munt d'anys. Per cert, que anàvem per l'altre lloc, perquè la pista aquesta no la coneixíem. Doncs sí, avui estic molt content de tornar a un dels llocs que me va donar el salto a la fama. Molt bé, bueno, a la fama no, com a mínim, el salto a dedicar-me a viure del que a mi m'agrada. Pensava que buscar rovellons. No, buscar rovellons m'agrada molt, però d'això sí que no puc viure. Els que trobo jo no puc viure. Puc fotre-me un bon soparillo, però poca cosa més. Tot que no n'hi ha cap bou, per aquí? Avui no, no pots viure. Ah? Quin enfoque més xulo pots traure ara. Però ja tenim un camello. Començarem aquí, esta tarde, aquí al Boixà, començarem l'actuació de Moni. Ah, sí! I'm gonna go to the house and I'm gonna go to the house.